Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Molt bon dia a totes i a tots. Hem fet aquesta sessió de catàleg, com venim fent habitualment, per informar de les novetats del catàleg de serveis, que sabeu que a partir d'aquest any té un caràcter més estable i, per tant, s'anomena catàleg de serveis 21-23. També per revisar aquells aspectes més destacats de la instrucció i la gestió dels recursos catalogats, econòmics, tècnics i materials, i difondre algunes eines de gestió i espais de comunicació associats al català. Vull comentar també que comptem, perquè aquesta sessió es pugui materialitzar, comptem amb l'equip de comunicació, per una banda, i després a nivell d'organitzatiu logística d'aquesta sessió està la Rosa Togores i està també l'Andrés i, per tant, gràcies a tots ells podrem desenvolupar la sessió, que esperem poder acabar amb puntualitat o com a mínim ho intentarem. Per tant, a partir d'ara, Rosa, quan vulguis, posem la presentació. Molt bé. Doncs, com deia, la sessió aquesta transcorrerà d'una banda explicant les principals novetats, per l'altra banda, en segon lloc, s'explicarà l'estructura de l'oferta a càrrec de la Maribel i també de la Zoa. També s'explicarà el règim i gestió dels recursos, que ho farà el Paco Lozano. Després també en aquesta sessió comptem amb la col·laboració de la Marisol Laje i també de la Cristina Pardo, que ens explicaran des de la Gerència de Serveis de Promoció Econòmica i Ocupació com sobreviure amb èxit al catàleg. I per acabar tindrem el David Castella, que ens parlarà de la carta de serveis i de la qualitat del catàleg. Doncs bé, a mi em correspon explicar-vos molt, molt breument quines són les principals novetats d'aquest catàleg, iniciant per la reflexió que vam fer a l'inici del mandat que començava el 2019 i que vam posar en marxa el darrer trimestre d'aquell mateix any, tot plegat per intentar revisar la política de cooperació de la Diputació de Barcelona. Rosa, pots passar, sisplau? Disculpeu perquè va una mica d'estemps, la presentació, però creiem que és molt, molt útil pel funcionament de la mateixa. Com deia, vam iniciar un procés de reflexió per a la millora dels instruments de cooperació. A finals del 2019 vam posar en marxa i va comptar amb la participació activa tant dels centres gestors de la Diputació com dels governs locals, amb la finalitat d'explorar fórmules noves de millorar el suport als governs locals i també intentar aconseguir que aquests instruments esdevinguessin per ser una administració més facilitadora, resolutiva i creadora de valor públic. Llavors, aquest resultat de la reflexió ho teniu a l'abast al portal de transparència. I el que pretén és ser un nou model de governança i tenir en tot moment l'escolta activa tant de vosaltres, dels centres gestors, com dels governs locals. I sense més, passo a explicar el que conformen les principals novetats d'aquest catàleg. Com bé sabeu tots i totes, el catàleg aquest any, fruit d'aquesta reflexió que us comentava, presenta algunes novetats. Tot i ser un instrument estable que portem treballant des de la Diputació de Barcelona fa bastants anys, entenem que aquest catàleg presenta algunes millores i que, malgrat tot, encara tenim espai per la millora. En primer lloc, és una oferta de mandat, per tant, passem d'un catàleg anual a un catàleg per 3 anys, malgrat que cada any tindrà una convocatòria, però això ens permetrà
reduir costos de gestió interna i poder fer una millor planificació. També hem aconseguit fer un alineament estratègic amb el conjunt dels instruments de l'organització. En aquest sentit, està alineat amb el pla d'actuació de mandat i també amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Hem intentat simplificar i reforçar la sistematització de l'oferta dels recursos. D'altra banda, hem volgut aportar major transversalitat facilitant al conjunt dels centres gestors que es puguin crear recursos de caràcter transversal, entenent que les polítiques i serveis locals cada vegada són més complexos i que, per tant, aquesta transversalitat afavoreix moltíssim donar resposta a aquests serveis i polítiques. Igualment, hem intentat que hi hagi major integració en el sentit de que el catàleg vagi destinat a sufragar el que és el conjunt de despesa corrent, aportant d'aquesta manera major també clarificació respecte d'altres instruments de la cooperació. També entenem que en ser un catàleg estable havíem d'aportar major flexibilitat i des d'aquest punt de vista és un instrument amb vocació estable, com deia, i flexibilitat per actualitzar l'oferta i al mateix temps la demanda a les necessitats dels governs locals en tot moment. També hem intentat que sigui complementari, trobar aquesta complementarietat amb altres instruments de cooperació que integren el pla xarxa, el pla de concertació xarxa governs locals. Per tant, hi ha una sincronia entre alguns recursos que s'ofereixen en el catàleg de serveis i, per exemple, el Programa General d'Inversions. I, finalment, continuem mantenint el nostre compromís amb l'excel·lència i la qualitat a través de la Carta de Serveis, que sabeu que al gener ens van tornar a certificar a Enor aquesta carta. Malgrat tot, i aquestes millores, som conscients, com deia, que hi ha camí per recórrer, hi ha camí per la millora i necessitem encara ser més eficaços i més eficients amb aquest instrument de cooperació que travessa tota la casa, travessa tot el conjunt de centres gestors que integren la corporació. Per aquesta raó, us anuncio que creem durant aquest mes de març la taula per la millora de la cooperació local. Aquesta taula per la millora de la cooperació local pretén ser un espai de debat i de treball col·laboratiu intern i extern, transversal i estable i amb vocació consultiva per poder millorar entre tots plegats l'instrument aquest de catàleg, així com altres instruments de cooperació. Amb quina finalitat ho creem? Doncs impulsar millores concretes que sabem que s'han d'abordar i, per tant, amb aquesta finalitat volem aplicar totes les millores que siguin possibles pel millor funcionament d'aquests instruments de cooperació, començant pel catàleg. Qui participa? Doncs participen els principals agents implicats en la política de cooperació local. Centres gestors, és a dir, volem comptar amb vosaltres, amb tots i cada un dels gestors que treballeu amb el catàleg i també volem comptar amb els governs locals, posant en marxa, d'una banda, aquesta escolta activa que comentava dels governs locals, dels centres gestors i per tant, fer un exercici col·lectiu i col·laboratiu per millorar els instruments de cooperació que sabeu que és la principal funció de la Diputació de Barcelona. Per fer-ho, ho farem amb una estructura que hi haurà un grup promotor integrat pels directors i directores de serveis d'aquesta organització o gestors gerents i gerentes del conjunt de centres gestors que fan catàleg i altres instruments de cooperació com el Programa General d'Inversions o els programes específics. I a partir d'aquí es crearan uns grups de suport de millora que tindran una durada finita, amb un inici, amb un final i amb uns resultats i amb unes propostes concretes i específiques.
i al mig tindrem un grup de suport que farà, diríem, tota l'organització i el suport logístic perquè la taula funcioni. Com deia, s'iniciarà al març. Al març volem comptar amb vosaltres, que de ben segur que entre tots plegats podrem millorar i molt el catàleg, així com altres instruments de cooperació. I jo, sense més, ho deixo aquí, dono la paraula a la Meribel Balbàs, que començarà a explicar el que és l'estructura de l'oferta. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Enllaçant amb l'exposició de la nostra coordinadora, per part meva tractaré la tipologia de recursos, el pressupost i l'evolució de la demanda. I, per últim, també exposaré quin és el calendari bàsic de gestió dels instruments econòmics del catàleg. Aquest respecte, en primer terme, entrant en el que és l'estructura de l'oferta, el catàleg 2021-2023, com ha exposat la Marina, presenta la seva oferta de recursos a 3 anys vista, de forma que es configura com un catàleg de mandat. Des d'aquesta perspectiva, hem de recordar que el que és el catàleg aglutina la dicotomia, que ja es va iniciar el mandat passat, de d'una banda disposar del catàleg dels recursos del catàleg de serveis corresponent al Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals i d'altra banda d'altre tipus d'ajuts que es gestionen al marge del Pla Xarxa, sigui en l'ordenança senyal de subvencions o a través d'altres instruments, però que igualment s'ubiquen sistemàticament dins del paraigües global de l'oferta que constitueix el catàleg de serveis. És des d'aquesta perspectiva que podem quantificar el nombre total de recursos del catàleg 2021-2023 en 363 recursos, que són 164 de suport tècnic, 115 de suport econòmic, comprenent aquí tant els ajuts econòmics en sentit estricte com els fons de prestació, i 84 de suport material. És així que respecte de l'oferta del 2020 disminueix lleugerament l'oferta global de recursos en 4, com podeu veure en aquesta taula. Passant a la següent diapositiva, pel que fa a la tipologia i classe de recursos, els recursos tècnics segueixen sent la tipologia més rellevant en l'oferta del catàleg 2021-2023 i representen el 45,2% del total de l'oferta. Les classes de suport més ofertades són la redacció de plans, projectes i informes, els ajuts econòmics i, així mateix, la realització de serveis i activitats per la pròpia Diputació. Seguint amb els recursos transversals i de suport al PGI, en la fase de la revisió de l'oferta, en aquest procés, enguany s'ha fet particular incís en evitar les duplicitats i s'han potenciat els recursos transversals que es presten entre diferents unitats orgàniques de la casa a efectes de donar un suport més integral als ens locals. És així que pot quantificar-se que hi ha un total de 26 recursos transversals al catàleg 2021-2023, un 69% més que l'any 2020. Recordem que en aquest afany de definir recursos transversals, no, i en aquesta perspectiva integral, tot això entronca amb el pla d'actuació de mandat d'aquest mandat i aquest ha estat també en bona mesura el leitmotiv d'aquesta revisió. D'altra banda, en relació a l'altre instrument vertebrador del Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals 2020-2023, s'han identificat aquells recursos que poden complementar les actuacions finançades a través del Programa General d'Inversions, el PGI. Tot això amb l'objectiu de potenciar la connexió entre els instruments de cooperació i una prestació integral. En total, com podeu comprovar a través d'un cercador específic que s'ha establert al propi catàleg i aplicant aquest filtre, podem identificar 41 recursos relacionats amb el PGI, que són 32 de tipus tècnic i després 8 ajuts econòmics i un de tipus material. Pel que fa als recursos segons convocatòria i vigència, aquests conceptes tenen relació amb dues perspectives diferents. D'una banda, la que abans mencionava respecte a la ubicació sistemàtica o no d'aquests recursos en el que és el catàleg de serveis del Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals, o bé aquells recursos que, malgrat ubicar-se en el catàleg, es gestionen a través d'altre tipus de convocatòria, sigui l'ordenança general de subvencions o d'altres. El món extramurs del fora xarxa es quantifica en el catàleg de serveis 2021-2023 en un total de 54 recursos que disposen d'una convocatòria i tràmits propis.
Malgrat s'ha reduït el nombre d'aquests recursos, el cert és que hi ha un espai de millora en aquest punt, que és en el qual s'aprofundirà i que és un altre tema també que es debatrà en el marc de la taula per la millora dels instruments de cooperació que abans us explicava la nostra coordinadora. D'altra banda, el concepte d'igència i en la mesura que es tracta d'un catàleg de mandat en el qual, sens perjudici d'aquest concepte global, hi ha successives convocatòries respecte de les tres anualitats 2021, 22 i 23 que s'incardinen en el mateix, la vigència indica les anualitats on es preveu que els recursos siguin sol·licitables. I és així que en el cercador d'ofertes de l'oferta dels recursos del catàleg podeu distingir quins recursos corresponen a cadascuna d'aquestes anualitats. De forma que els ens locals tindran a la seva disposició 355 recursos al 2021, 324 al 2022 i 318 al 2023. D'altra banda, també es preveu de forma expressa i una regulació específica en quant a la possibilitat d'actualitzar l'oferta de recursos per adaptar-se a les noves necessitats. Potser el tret diferencial respecte de convocatòries anteriors és que es pretén pautar en diferents finestres el que és l'actualització d'aquesta oferta del catàleg de serveis. Ja sabeu que si bé el catàleg de serveis sempre ha patit modificacions, el cert és que es vol establir unes certes finestres per tal que tots els centres gestors plantegin els seus ajustos, incorporacions o no, en uns determinats moments temporals. I tot aquest tema es tractarà en el si de la taula per la millora dels instruments de cooperació. Passem així a tractar el pressupost de la convocatòria 2021, que té una dotació total de 95,4 milions d'euros. Aquesta quantificació, aquesta dotació, representa el catàleg en convocatòria inicial més important des del naixement del catàleg l'any 2006, però també és cert que el podem comparar amb la dotació final que va tenir el catàleg de serveis 2020, que va començar amb una dotació que era exactament de 72 milions i mig i que va acabar a finals del 2020 amb una dotació de gairebé 106 milions d'euros. El motiu d'aquesta oscil·lació de la dotació del catàleg 2020, com sabeu, és que per raó de la pandèmia i de l'impuls del pla de xoc contra la Covid per part de la corporació, en el decurs de l'any, i a més d'incorporar-se certes quanties addicionals ja previstes a la convocatòria inicial, es van incorporar més de 21 milions d'euros en diferents recursos, bàsicament fons de prestació, i també alhora, en el mes de novembre de 2020, es va incorporar un nou recurs de plans d'ocupació per valor de 12 milions d'euros. És per això que hi ha hagut aquesta oscil·lació pressupostària en el decurs del 2020, però tot això doncs, no treu valor, no? Doncs, a la importància, no? D'aquesta important dotació de la convocatòria 2021 del catàleg de serveis 2021-2023. I passem així a tractar els terminis de sol·licitud de la convocatòria 2021, en el qual s'han simplificat els terminis respecte de la convocatòria antecedent, passant de 5 a 4 terminis. Teniu en aquest diagrama la identificació d'aquests 4 terminis de sol·licitud. El principal de tots es tanca d'aquí poc, el 4 de març, i correspon als ajuts competitius i als recursos tècnics i materials. I d'altra banda, doncs, s'ha establert un segon termini de sol·licitud que es situa encara més a prop del primer per tal de facilitar la planificació als centres gestors i així evitar colls d'ampolla. D'altra banda, tenim els altres dos terminis més o menys clàssics, un de caràcter excepcional i després l'altre que coincideix bàsicament amb l'any natural. I des d'aquesta perspectiva podem veure quin és l'estat de les sol·licituds fins a la data d'avui. Aquestes són dades actualitzades d'aquest mateix matí, perquè ahir, no, com que estem a dos dies vista del tancament del termini de sol·licituds del primer termini, doncs, es van presentar un total de 1.286 sol·licituds, es van disparar moltíssim. Llavors, a data d'avui ja tenim 4.479 sol·licituds. Això representa un total de 276 ens locals ja han registrat les seves sol·licituds. I bé, pot dir-se que tenim aquí ja el gruix de les mateixes, si bé en les properes hores és de preveure doncs, que hi hagi encara una eclosió
total de les mateixes. Disculpeu, perquè estava buscant aquí el top 10. Maribel, no sé si hi ha algun problema tècnic. Sembla que s'ha perdut connexió. Si no, donem continuïtat a la presentació, perquè crec que ja era de la part final. No sé si pots entrar sí, perfecte. Sí, d'acord. Bon dia. Pel que fa al calendari d'ajuts econòmics del catàleg de l'edició 21, veieu que el dia 4 s'acaba el termini per presentar les sol·licituds. Hi ha la fase que s'inicia d'instrucció tècnica. El 18 del 3 seria la data màxima per requerir les esmenes per part dels centres gestors. I el 25 del 3 seria la data màxima per respondre les esmenes per part dels ens locals. El 14 del 4 seria la data màxima per lliurar els informes d'instrucció en cas que es vulgui revisió prèvia per part de la Direcció de Serveis de Cooperació Local. I ja seguiríem amb la constitució dels òrgans col·legiats del 26 del 4 al 28 del 4, doncs perquè es puguin fer les... Maribel, t'has incorporat? Sí. Perdona. Que no et sentíem, doncs et deixo continuar tu, disculpa. Veig que no se sent, continuo. Durant l'etapa d'aquest període de constitució d'òrgans col·legiats, doncs també es poden fer iniciar ja les operacions comptables en cas que els informes estiguin doncs, validats per aquests òrgans col·legiats. Hi ha la fase de posada a tràmit del dictamen amb totes les operacions comptables elaborades un cop tots els informes d'instrucció han passat per la valoració dels òrgans col·legiats i la fase de fiscalització d'intervenció i secretaria per poder arribar a la Junta de Govern del 27 de maig per aprovar els ajuts econòmics en unitat d'acte. I això seria el calendari dels ajuts econòmics. Comentar-vos també doncs, que teniu doncs, el cercador de recursos que Maribel us ha comentat doncs, a la seu electrònica, amb les millores que també doncs, ja hem repassat, i que conté tota la informació completa de qui és destinatari, quins requisits d'accés hi ha, quins són els criteris de valoració i la puntuació d'aquests criteris, quins terminis són les de concessió, és a dir, l'ens local sap doncs, quin termini té previst que se li pugui comunicar la concessió o la denegació dels ajuts i totes les condicions d'execució i de justificació de despeses. I, crec que això seria aquesta part. Per la meva part, continuo doncs, fent un breu repàs de la dimensió econòmica de l'oferta i de la gestió pressupostària. Farem un repàs a ClickView de seguiment i, per últim, un apunt sobre justificació de despeses. Ja sabeu que pel que fa al procediment de concessió, la concurrència és la dimensió i règim general de concessió dels recursos. Hi ha dos procediments de concessió, un és el de concurrència competitiva i l'altre de concessió directa en concurrència. Com sabeu, doncs, els ajuts econòmics, la major part van per concurrència competitiva i els fons de prestació doncs, van per la concessió directa en concurrència. Per tant, hi ha concurrència, però hi ha la seva forma de concessió, doncs, com ja veureu després, el Paco Lozano us explicarà en detall, s'aproven per la concessió directa. Aquí veieu els diferents terminis, els diferents procediments de concessió. No m'extenc perquè aquesta presentació la tindreu també disponible a Intradiva i després el Paco Lozano us farà un incís d'aquesta part més precisa per la part de la concessió. Si passem a la següent diapositiva, com ja sabeu, la gestió pressupostària pel que fa al 2021, és a dir, estem parlant del pressupost 21 i en alguns casos 22 i 23, per tant, estem parlant que tenim un catàleg de mandat aprovat,
i una convocatòria que posa recursos pel pressupost actual, 2021, i en els casos de recursos plurianals doncs també aprova i per tant, autoritza despesa pels anys 22 i en un cas doncs, el 23. Per tant, doncs, com ja vam fer l'any passat, hi ha una operació comptable per cada fons de prestació amb un expedient individualitzat. Ens trobem amb una operació comptable pel conjunt d'ajuts econòmics convocats pel procediment de concurrència competitiva per cada bossa de vinculació i expedient lligat a cada centre gestor i una operació comptable que agrupa el conjunt d'ajuts econòmics convocats pel procediment de concessió directa en concurrència doncs per cada expedient que està obert. Cada recurs econòmic que va per concurrència competitiva té un crèdit màxim. Aquest crèdit màxim està inclòs en el dictamen d'aprovació de la convocatòria i, per tant, són crèdits limitatius. Això vol dir que en el moment de la concessió aquests crèdits no es poden superar. Hi ha una excepció, és a dir, si un cop les sol·licituds instruïdes, aquestes doncs, encara hi ha crèdit pendent de signar, es podria doncs, destinar el crèdit sobrant a altres recursos del mateix centre gestor. Després veurem una mica les regles que el mateix règim estableix doncs, per poder saltar-se d'alguna manera aquesta limitació dels crèdits màxims per recurs. I pel que fa a les quantitats addicionals, doncs, comentar-vos, ja ho sabeu, que cal habilitar-les i aprovar-se prèviament amb un dictamen previ perquè puguin estar disponibles en el moment d'elaborar l'informe d'instrucció i, per tant, aprovar-se els ajuts en Junta de Govern del 27 de maig. Sabem que hi ha molts centres gestors que aquestes quanties addicionals les han portat al ple de febrer, per tant, hauran d'estar disponibles a finals de març. Però bueno, veiem que encara hi ha un crèdit addicional, una quantia addicional, que possiblement no sabem si es podran habilitar o no. En tot cas, sí que us demanem que, en cas que sapigueu que aquestes quanties addicionals que no han passat per ple per aprovar-se, les quanties, ens aviseu doncs, per tenir-ho present perquè haurem d'habilitar un dictamen per habilitar les quanties addicionals. Què més? El que us comentava de la reducció del crèdit màxim, és a dir, la regla que inclou el règim regulador de que les quanties màximes per recurs són limitatives, es pot doncs, excepcionar doncs, en el cas de que una vegada instruïdes les sol·licituds hi hagi doncs, totes aquestes condicions, és a dir, que hi hagi crèdit dins del mateix orgànic pressupostari i anualitat, que els recursos que recepcionin aquest crèdit tinguin el mateix procediment de concessió que els crèdit, que el recurs que tenia assignat el crèdit màxim i que es compleixi la condició que l'import total a concedir sigui inferior a l'import total sol·licitat. Aquesta distribució s'hauria de fer de manera proporcional a l'import total sol·licitat de les actuacions elegibles de cada recurs. I, per tant, doncs, de totes aquestes condicions haurien de quedar doncs, acreditades en l'informe d'instrucció en cas que feu ús d'una redistribució de crèdit. Com a novetat, pels recursos tècnics i materials, hi ha un import estimatiu, bueno, de fet, això és igual que l'any passat, els crèdits màxims de tècnics i materials doncs, estan agrupats i, per tant, doncs, el que ha fet el dictamen que aprova la convocatòria parla d'un import a l'alça i, per tant, doncs, pot ser que aquests imports doncs, es puguin variar en funció de les necessitats de crèdit i aprovació de les assistències que estan derivin sense que això signifiqui una modificació del catàleg. També comentar-vos que, com ja sabeu, que l'import estimatiu dels recursos tècnics i materials fa referència a contractacions vinculades i no a recursos propis, que per tant seria els capítols 1 de totes les gerències i unitats prestadores. Aquí de moment doncs, no estan quantificades si bé hi ha una voluntat i interès en que això en un futur es pugui doncs, desenvolupar. Què més? D'acord, doncs aquí el sistema de bestretes i pagament ja coneixeu el règim, sensiblement ha variat respecte a l'any passat pel que fa a fons de prestació, però bueno, en principi doncs, ajuts econòmics competitius, la regla general és que es paguin de forma anticipada.
i que l'acceptació dels ajuts sigui tàcita, doncs perquè hi ha hagut una sol·licitud prèvia. Perquè fa el fons de prestació i ajuts econòmics en règim de concessió directa en concurrència, en cas que el centre gestor apreciï la conveniència, es podran fer pagaments avançats. Aquests pagaments avançats, com a mínim, han de ser del 50% de l'ajut quan es produeixi l'acceptació. Recordar-vos que en el cas dels fons econòmics, dels fons de prestació, cal fer pagaments, cal acceptació expressa per fer els pagaments avançats en cas que n'hi hagi de previstos. I bueno, respecte a l'anterior anualitat, sí que hi ha un petit canvi respecte als ajuts plurianuals, en cas que en tingueu, que, bueno, que doncs, per fer pagaments avançats cal la justificació prèvia de l'import pagat per de l'import de l'any de l'unitat anterior. Per als supòsits s'han de pagar prèvia presentació de la justificació. Comentar-vos també que en cas que en els fons de prestació veieu estretes de més del 50% del que estava previst, ens han comentat que sí calia fer un informe de pagaments avançats. Molts ja els teniu fets, però bueno, recordar-vos aquest fet. És a dir, nosaltres al moment d'aprovar-se la convocatòria i elevar el dictamen a aprovació es va fer un informe de pagaments avançats pel que fa a ajuts econòmics i també pels fons de prestació, però per les quantitats doncs, mínimes que en el cas de que se n'habilitessin. Si preveieu pagaments avançats de més del 50% en el cas de fons de prestació, ens han comentat que sí caldria fer un informe de pagaments avançats que remet a la coordinació d'Hisenda. Fer-vos una visió ràpida del ClickView de seguiment de les actuacions IGL. Aquest ClickView ja el coneixeu. Ja fa anys que tenim aquest document de ClickView disponible per la vostra gestió. Aquest ClickView, d'una banda, no només es refereix a catàleg. Aquí veieu una pantalla de ClickView. Comentar-vos que ja el tenim actualitzat. Avui el trobareu doncs, actualitzat a l'Access Point. No només hi ha el catàleg, també doncs, hi ha altres instruments de cooperació, hi ha el Pla General d'Inversions i també doncs, una consulta pel que queda pendent encara d'executar de les meses de concertació, programes específics i bueno, unes dades globals de cada ens. Pel que fa al catàleg 2021, bueno, la convocatòria 2021 del catàleg 2021-23, el que podreu fer és consultar les sol·licituds lliurades o pendents d'esmena. I esperem doncs, que això us permeti fer una mica un seguiment més precís de les sol·licituds. D'altra banda, també teniu penjat a l'apartat corresponent el que són les inconsistències, és a dir, el seguiment de les inconsistències del catàleg. Properament també actualitzarem les dades doncs, per poder doncs, referides a la convocatòria 21 del catàleg 21-23. I bueno, una miqueta doncs, evolucionar aquesta eina i en cas que tingueu doncs, alguna suggerència doncs, ens la podeu fer arribar doncs, per anar fent créixer doncs, aquesta eina que esperem doncs, que sigui una mica de referència pel vostre seguiment, tant de les inconsistències del catàleg afectes a la carta de serveis com també pel que fa al seguiment de les actuacions i de les sol·licituds. Què més? Veureu que si passem a la següent diapositiva, aquí teniu una pantalla del que tenim actualment en el que és el seguiment de les inconsistències. Ja us he comentat que incorporaríem també doncs, el seguiment del catàleg de l'edició 21, de la convocatòria 21 del catàleg 21-23 i bueno, és una eina que va evolucionant. Si passem a la següent diapositiva, veureu també que bueno, una miqueta el que es volia comentar pel que fa a les justificacions de despeses. Una miqueta doncs, té èmfasi que totes aquelles justificacions que arriben via PMT fins que no passen en curs, la documentació de justificació no es carrega al registre de factures. Per tant, doncs, és quan feu la comunicació de justificació verificada cap als ens locals que aquestes justificacions i, per tant, aquesta documentació de justificació es carrega al registre de factures. Us ho comentem perquè al llarg de el temps hem verificat que en algun cas hi ha alguna justificació doncs, que ha quedat doncs, pendent de verificar i, per tant, no ha passat al registre de factures. I bueno, veureu que recentment us hem enviat uns correus electrònics doncs, per regularitzar aquests expedients. No només són de catàleg, hi ha expedients de tot tipus. Una miqueta la idea seria doncs, fer una mica net d'aquests expedients que doncs, han pogut quedar pendents
i que no s'han passat la documentació de justificació al registre de factures, doncs possiblement per diversos motius. Un d'ells pot ser que la justificació de despeses pugui haver arribat per altres vies, al centre gestor, doncs, per exemple, a través d'un IACAT. I bueno, només que us demanem que ens digueu si aquests expedients estan tancats i, per tant, no s'ha de remetre cap documentació al registre de factures, doncs, per continuar el seu procediment de pagament, doncs, perquè en alguns casos aquesta justificació ja està pagada. En cas que tingueu dubtes, sí que us remetem a una eina que ja coneixeu, que és el manual de PMT i SIGAC que teniu a Intradiva. Aquí tindreu un link on us remeten en el document i aquí podeu veure en cada cas doncs, el workflow que hi ha doncs, definit. Si passem a la següent diapositiva, doncs, veureu el workflow específic per la justificació i veieu que aquí doncs, hi ha una dualitat de procediment a seguir. En el cas que hi hagi pagaments avançats i en el cas que la justificació de despeses no generi pagament, comentar-vos que aquí no hi ha un apunt al registre de factures. Per tant, doncs, ja coneixeu aquest procediment. És un pèl diferent als pagaments que van contra la justificació de despeses, que sí que generen doncs, un apunt al registre de factures. Com que ja heu fet també pagaments avançats al catàleg anterior, entenc que doncs, ja coneixeu el procediment, però només recordar-vos una miqueta aquesta dualitat i la necessitat de que, bueno, si es trobeu davant d'alguna incidència, d'algun expedient doncs, que ja ha quedat doncs, pagat per altres, perquè la documentació ha arribat per altres vies, doncs ens heu de comunicar doncs, la necessitat de poder segurament finalitzar aquests expedients i buscar una miqueta la manera específica de poder donar tancament en aquests expedients en el cas que hi hagi hagut alguna incidència. Només era això. I per la meva part, doncs, això seria tot. Passo la paraula al Paco Lozano, al cap de la secció d'assistència local, per doncs, que continuï doncs, l'explicació. Hola, bon dia. En aquesta part farem una breu pinzellada per el que són els aspectes principals de la gestió, tal com s'han recollit en el règim. Vale? Començaríem recordant els terminis de sol·licitud. Sí, passem. Els terminis de sol·licitud, que sabeu que enguany s'han reduït a 4, vale? Per intentar simplificar una mica la complexitat, no? de la gestió, hem fusionat, no? els tres terminis que hi havia al primer semestre en dos, que serien el 4 de març i el 30 d'abril, i quedarien els de 30 de setembre i el 31 de desembre. Els centres gestors, recordem que sou els que escolliu el termini de sol·licitud dels vostres recursos, en tots els casos, llevat en el que són els recursos econòmics competitius, vale? Que per garantir, no? la viabilitat de la convocatòria s'estableix per a tots ells el 4 de març. Vale? Passem. Pels que som nous usuaris, usuàries de les aplicacions, vale? Recordar que el portal de tramitació permet crear i editar esborranys de qualsevol dels tràmits. Vale? En aquest cas, ens interessa sobretot el tràmit de sol·licitud. Vale? Insistir que els esborranys que els ajuntaments puguin fer no tenen cap valor de sol·licitud i, per tant, vull dir, si al final no es formalitzen, no es presenten, no serveixen de res. El PMT també permet signar i realitzar els tràmits. Vale? Recordem que a la convocatòria hi ha una sèrie de signadors que s'estableixen, no? com a titulars d'aquell tràmit, però que poden delegar en persones del seu equip sempre que ens ho acreditin i els registrarem, no? els donarem d'alta, no? en aquest registre de signadors, no? que teniu disponible a Intradiva. Vale? El PMT també permet instruir formalment, no? les sol·licituds, que bàsicament això consisteix en notificar requeriments d'esmena, no? Els ajuntaments tindran 7 dies, no? per esmenar i per últim també permet consultar l'estat de tramitació d'un expedient. Vale? Els tres estats clàssics que són de jurada, pendent d'esmena i en curs quan la verifiquem i resulta que no hi ha res que s'hagi d'esmenar i per tant passa a la fase de valoració. Si rebem una sol·licitud que no és nostra i que pertany a un altre centre gestor, vale? Recordar que aquesta sol·licitud s'ha de derivar
vale? I que el millor és fer-ho com un requeriment d'esmena. Vale? Si ho fem com un requeriment d'esmena, quan l'Ajuntament esmeni, aquell registre PMT saltarà al nou centre gestor. En cas contrari, si l'Ajuntament optés per presentar una nova sol·licitud, la inicial seguiria, no?, sent com una sol·licitud nostra i, per tant, ens obligaria a resoldre-la. Vale? El que interessa és que, en el cas de les derivacions, articular-ho com un requeriment per possibilitar aquest salt, no?, de tot el paquet al nou centre gestor. Vale? I en aquest cas, sobretot, també per facilitar la feina als ajuntaments, quan requerim, indiquem, vull dir, quin seria el recurs correcte en el que hauria de presentar la sol·licitud. Vale? Pensem, vull dir, que en el català hi ha 300 línies i que no tothom està tan familiaritzat. Per tant, intentem posar les coses fàcils. Vale? Passem. Vale? Per valorar les sol·licituds, tenir en compte aquestes tres idees. Vale? Pel que fa als criteris, els criteris que hem establert en les fitxes dels recursos són els criteris que hem d'aplicar de manera íntegra i exclusiva. Vale? Ara no podem inventar-nos criteris ni podem innovar-los. Vale? Són les regles del joc i hem de tenir clar que són les que ara hem d'aplicar. Vale? Que si resulta sobre la marxa, descobrim que hi ha coses que no ens acaben de convèncer, l'any que ve ho intentarem fer millor. Vale? Si la informació dels criteris no era suficient, vale? En el moment de fer l'oferta també disposàveu, no?, de la possibilitat de desenvolupar els aspectes, no?, que havíeu de tenir en compte per fer la valoració, d'establir subcriteris també amb la seva puntuació. Per tant, tot això és possible, però és possible quan ho hem fet constar en el moment de l'oferta i, per tant, són regles del lloc conegudes per tothom. Vale? I això seria el mateix amb la puntuació mínima. Vale? Si fem servir una puntuació mínima necessària perquè l'Ajuntament pugui optar a rebre un ajut, aquella puntuació mínima s'havia de fer constar en el moment de l'oferta i ara no ens la podríem inventar. Vale? Per valorar la població, sempre que es caigui, agafem les dades de l'últim padró publicat, vale? Que en aquest cas és de dades d'1 de gener de 2020. Vale? Com a resultat d'aquesta valoració, recordem quins són els tres estats, no?, al final de classificació. La sol·licitud es poden estimar si la seva puntuació ha estat alta i tenim recursos per poder-la atendre. També es poden desestimar si, tot i complir els requisits, la seva valoració ha estat insuficient, vale? I hem esgotat els recursos abans d'arribar a les sol·licituds amb aquesta puntuació. Vale? Per últim, i l'altre motiu de desestimació també és per incompliment de requisits. Vale? Aquestes ja directament ni les valorem perquè detectem que incompleixen algun requisit i, per tant, es desestimen de manera directa. En aquests casos, sempre s'ha de motivar degudament quin és el requisit que s'està incomplint. I, per últim, si l'Ajuntament, abans que es resolgui, desisteix d'aquella sol·licitud, diu que ja no està interessat, o si li fem un requeriment i passa aquest termini, no?, de 7 dies que comentàvem i no l'ha respost, també podem entendre que en aquest cas l'Ajuntament ha desistit d'aquelles sol·licituds i per tant, acceptarem aquest desistiment. Pel que fa a les formes i terminis de concessió, la forma ordinària seria el decret o dictamen, el decret bàsicament. Vale? Els terminis de concessió, recordar que depenen, d'una banda, de quin era el termini de sol·licitud, de l'altra, de quina manera prestem, no?, aquella assistència, com la prestem, i en tercer lloc, quin és el procediment de concessió que vam escollir. Vale? Aquests tres factors són els que determinen quant temps tenim per poder aprovar aquella sol·licitud o denegar-la. Vale? Si estem en els primers terminis, no?, de 4 del 3 o de 30 del 4, resulta que aquell recurs el prestem amb mitjans propis. Si és concurrència competitiva, tindrem 3 mesos des que acabi el termini de sol·licitud per aprovar o denegar les sol·licituds. I si és concessió directa, seran 3 mesos, però en aquest cas comptaran des que es presenta cada sol·licitud. Aquí no, en la concessió directa, com que valorem les sol·licituds
aïlladament, no? Individualment cadascuna, vale? No les valorem globalment perquè no competeixen les unes amb les altres, el termini per resoldre computa des de que entra cada sol·licitud. Vale? En la concurrència competitiva no, computa des de que acaba el termini de sol·licitud. Vale? Quan aquella assistència, aquell recurs el prestem, el contractem o fem de manera mixta, de vegades el contractem, de vegades el fem amb mitjans propis, vale? Quan sigui concurrència competitiva seran 5 mesos des de que acabi el termini de sol·licitud i quan sigui concessió directa seran 5 mesos però des de que es presenti la sol·licitud. I per contra, en els dos últims terminis, de 30 de setembre i de 31 de desembre, aquí sempre és concessió directa, vale? Pues, quan aquell recurs el prestem amb mitjans propis, pues, tindrem 3 mesos des de que es presenti la sol·licitud i quan l'externalitzem o el prestem de manera mixta, tindrem 5 mesos des de que entri la sol·licitud. Alternativament, recordar que també podeu aprovar les concessions per aquesta via, no?, que se li diu comunicació de concertació, que està prevista, no?, en alguns casos quan es tracti, pues, de redacció de treballs, no?, que fem amb mitjans propis, de provisió de béns que no s'hagin d'inventariar, vale?, de realització de serveis i activitats també amb mitjans propis o tot el que és l'adhesió a aquests espais de trobada, no?, de gestió més relacional, vale?, que s'hagin de prestar de manera urgent. Per exemple, has de fer un informe perquè tinc un conflicte en un barri per un tema de sorolls, vale?, i no pugui esperar a tot el temps que triga a tramitar-se el decret. O haig d'enviar un tècnic a que faci una inspecció d'un control sanitari. Vale? Pues en aquests casos, és possible recórrer aquesta comunicació de concertació, vale?, que l'ha de subscriure la presidència de l'àrea al termini màxim d'un mes i cada trimestre, recordem, vull dir que s'han de fer decrets, no?, per acreditar quines són les concessions que s'han aprovat per aquesta via. Vale, en aquesta taula podem comparar, no?, quins són els tràmits que s'han de fer en funció del tipus d'ajut. Vale? Veurem un informe d'instrucció, pues, sempre hauria de ser-hi a l'expedient, vale?, perquè no deixa de ser el document en què es fonamenta, no?, es fa una proposta, no?, de tècnica de concessió. Vale? Per contra, l'òrgan col·legiat només seria necessari en aquells casos de concurrència competitiva, tant econòmica com tècnica i material. Vale? El promotor de la resolució sempre és el centre gestor, excepte en el cas de la convocatòria econòmica competitiva, que aquesta resolució està centralitzada en la Direcció de Serveis de Cooperació Local. Tot el que és competitiu, per tant, es resol a la vegada, es resol en un mateix dictamen, vale? Que no cal notificar, i que es publica, i aquesta publicació té efectes de notificació. Vale? Això és una via, no?, que la llei de procediment permet. Vale? Per contra, tot el que és directe, vale? Pues aquí periòdicament els centres gestors ho heu d'anar resolent. Vale? Vosaltres, segons com estigueu organitzats, podeu decidir si feu decrets individuals o si agrupeu, no?, i resoleu diverses sol·licituds, no?, conjuntament. Això és una decisió autònoma de cadascú, segons com hagi decidit organitzar-se i gestionar els seus expedients. Vale? Aquestes concessions directes sí que s'han de notificar a cadascú, vale? I per contra, pues, no caldria publicar-les. Vale? A partir d'aquí, aquestes últimes fileres, hi ha una sèrie de novetats que també, pues, és important destacar. Vale? Una primera novetat és que la convocatòria del 2021 no admet els canvis de destinació. Vale? No s'admeten els canvis de destinació. En el que és competitiu, bueno, perquè s'ha considerat que potser, vull dir, permetre canvis de destinació, pues, estava una mica alterant, no?, aquestes regles, no?, de la concurrència i, per tant, una vegada resolta la convocatòria, no es podrà canviar de destinació. I en el que és directe, vale? Perquè el que s'ha considerat que s'havia de fer és, si un ajuntament rep una concessió i després vol fer una altra cosa, el que ha de fer és renunciar a la concessió que té aprovada i presentar una nova sol·licitud, i aquesta nova sol·licitud, pues, s'haurà de valorar i en funció dels recursos, pues, que quedin disponibles per llavors, pues, es podrà atendre o no. Vale? Els promotors de les pròrrogues, en tots els casos, pues,
seran a centres gestors, vale? ja ho éreu per la majoria de casos, vale? I en guany, vull dir, pues, també ho sabeu per el que és econòmic competitiu. Vale? Es considera pues, que amb les novetats dels pagaments, vull dir que s'avancen els pagaments, que ja no s'ha de reajustar la despesa, etc. Bueno, això s'ha simplificat bastant i, per tant, no té sentit que retenir aquí aquest tràmit. Vale? Els requeriments previs a les liquidacions, tot el tema del tancament i liquidació també l'hem estat ajustant amb la intervenció en els últims temps, vale? I al final pues, ha quedat un sistema que si teniu altres convocatòries pues, també estareu familiaritzat, vale? Si no el comento ara, vale? Quan acaba el termini màxim de justificació, vale? Es fa un requeriment, vale? És una última trucada als ajuntaments perquè justifiquin si no han justificat o esmenin si tenien algun defecte que se'ls hagués requerit, vale? I serà ja l'última possibilitat. Vale? Transcorregut aquest termini de requeriment que haureu de fer cada centre gestor, vale? La Direcció de Serveis de Cooperació Local, en el que és econòmic competitiu, farà les liquidacions. Vale? Però en aquestes liquidacions, en la provisional, que és la primera, ja no serà possible justificar, vale? Serà una audiència només per al·legar. Vale? I això ja donarà peu, serà una revocació provisional respecte de la qual els ajuntaments podran al·legar el que considerin, però no presentar justificació. I transcorregut aquest termini d'audiència, pues ja donarem pas a la liquidació definitiva de la convocatòria. Vale, passem. Vale, els terminis d'execució... recordar quins són, vale? Tenim l'anual, que és el que fa servir la majoria, vale? En aquest cas pues, les despeses als ajuntaments les han d'executar entre gener i desembre de l'any de la concessió, vale? Però també donar a conèixer, si és que no es coneixeu, altres terminis, perquè també sigueu conscients, vull dir que existeixen altres modalitats d'execució. I també doncs, quan toqui revisar l'oferta, doncs, reflexionar sobre si a lo millor alguna d'aquestes altres modalitats doncs, no és més adequada, no, a la naturalesa de recurs que prestem. Vale? La primera seria la plurianual, la tradicional, que és la bianual. Vale? En aquest cas, doncs, gener 21, desembre 22. Aquest any... vam oferir una execució també trianual, vale? Gener 21, desembre 23. Vale? Sapigueu que la teniu a la vostra disposició pues, en aquells recursos pues, que puguin ser l'execució més complexa. Vale? Després tenim també l'execució anticipada, és a dir, comença a l'octubre de l'any anterior al de la concessió i s'allarga fins al setembre de l'any de la concessió, vale? I per tant ens permet tancar aquells expedients l'any de la concessió i evitar passar romanents, vale? En aquests casos, pues, sobretot actuacions pues, que acostumen a executar-se pues, o durant l'estiu, per exemple, o en el primer semestre. Vale? Després, per últim, tindríem l'execució diferida, vale? Que és aquella que aprovem aquelles concessions en el 21, vale? Ho comuniquem als ajuntaments, etc., vale? Per tal que puguin planificar-se i dur a terme les seves contractacions, etc., vale? Però que serà d'execució íntegra a l'any següent. En aquest cas, entre gener i desembre del 22. I, per tant, van a càrrec ja de pressupost 22, de pressupost futur. Vale? En aquests casos, doncs, la justificació acostuma a tancar-se el 31 del 3 de l'any següent. Vale? I és la diferència respecte de, si passem la diapositiva, és la diferència respecte dels fons de prestació. Vale? No tenen execució trianual perquè no hi ha ningú que s'hagi acollit aquesta possibilitat, no? Quan va fer l'oferta, per això no surt aquí, vale? Però en principi seria possible. Vale? I la diferència és que sabeu que els terminis finals, no? de justificació en els fons són una mica més tard que en els ajuts. Vale? Els ajuts acaben a 31 de març, en els fons pues, a 30 d'abril. Vale, passem. Vale, recordar els repositoris on està tota la documentació i tota la informació. Vale? La seu electrònica de la xarxa de governs locals, importantíssima. Aquí hi ha l'accés al cercador,
a les fitxes dels tràmits, als formularis, totes les novetats. Vale? Si entrem en aquest botó de catàleg i passem, diapositiva, vale? Si fem clic en aquest botó de catàleg, pues, accedim a la normativa, que està una mica més amagada, però bueno, està aquí. Aquí tenim en aquest botó tot el desplegament normatiu que es fa de la convocatòria, no només l'aprovació inicial, sinó també pues, les modificacions que puguin haver-hi, vale? Que ja va haver-hi una modificació la setmana passada, les resolucions, les liquidacions, vale? tot es va publicant aquí. Vale? Això seria la part més pública. Vale? I si passem al que seria la part més interna, vale? la intradiva, vale? Informar-vos que durant el febrer vam estar actualitzant els models perquè pugueu tramitar les assistències, vale? Decrets, dictàmens, informes, comunicacions. Vale? Actualment tenim com uns 20 models de gestió, vale? Que teniu a la vostra disposició i que crec que ja us permeten ara atendre pues, les necessitats del moment. Vale? L'anirem ampliant amb tràmits, vull dir que haguem de fer més endavant, com aquestes pròrrogues o aquestes renúncies o aquestes liquidacions. Vale? Per tant, al final es plantarem potser en uns 25-30 models. Vale? Si trobeu a faltar algun model o detecteu alguna cosa que es pugui millorar, evidentment estem a la vostra disposició per millorar el que sigui. I per part meva, pues, crec que això seria tot. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, volia agrair moltes gràcies a la Direcció de Serveis de Cooperació Local per permetre'ns venir a explicar l'experiència del catàleg des de la Gerència de Promoció Econòmica i Ocupació. La presentació d'avui l'estructurarem en dues parts. Primer, val a dir que la Gerència de Serveis de Promoció Econòmica i Ocupació s'estructura en tres orgànics: el Servei de Mercat de Treball, el Servei de Teixit Productiu i l'Oficina Tècnica d'Estratègies de Desenvolupament Econòmic. Llavors, en virtut d'això, l'estructura d'avui, com deia, la primera part la faré jo, però com l'OTD juga, com després veureu en la diapositiva següent, amb el doble barret de som centre gestor perquè oferim recursos al catàleg, però a la vegada tenint el paper dins de la gerència de la coordinació interna i de la centralització de la informació i alhora la interlocució amb el Servei de Planificació i Avaluació. Llavors, tal com deia, la primera part serà aquella part del procés de catàleg que es fa de manera conjunta i la segona part de la presentació d'avui serà un exemple dels tres orgànics que gestionem catàleg, que en aquest cas serà el Servei de Mercat de Treball i que la presentació la farà la Cristina Pardo. Si podeu passar la següent diapositiva. Doncs bé, tal com deia, no? Faré un repàs d'aquelles característiques que considerem a la gerència que són peculiars, no? O bueno, que són molt, molt pròpies nostres. Això també va sortir en el moment de que ens van fer l'oferiment de venir a fer aquesta presentació, de dir, bé, però des de la gerència, què fem diferent, no? Perquè un des de dins es pensa que, bueno, no? que la resta del món també ho fa. Llavors, bueno, també parlant amb govern local, hem identificat, com si diguéssim, cinc característiques de la gerència. Llavors, la primera és la transversalitat. Intentem treballar de manera transversal. Ho fem de dues maneres, també en el paper que juguem l'oficina. I un exemple d'aquesta transversalitat és en el catàleg 2020-2021, on la gerència com a tal té un recurs
que és el de suport a l'automoció, i que el gestionarem de manera transversal entre els tres orgànics. Llavors, bueno, això ens dona també aquesta característica en la que creiem, a més, en la forma de treballar de manera transversal. Analitzant, una altra segona característica és que tenim uns imports mitjos elevats. Durant l'any, el catàleg 2020, vam tenir 524 accions, amb un cost mitjà aproximat d'uns 40.000 euros per acció. És un import que es repeteix en els anys, malgrat que, per exemple, l'any 2020 tenim algun recurs de la gerència que té convocatòria bianual, que això vol dir que l'any que hi ha convocatòria, doncs, bueno, els imports atorgats i els imports mitjos són més alts que l'any següent, que potser bueno, doncs, baixen perquè per la pròpia convocatòria bianual. No? I això, bueno, pensàvem que ens podria distorsionar, però en realitat la tendència sí que ens surt amb import elevat. Vull dir que fem projectes grans. Llavors, el tercer... Sí, passeu a la següent, sisplau. Una altra característica nostra és les actuacions conjuntes. Ja forma part de la nostra filosofia, però bueno, dins de la gerència doncs, té un pes important. Com veieu al quadre, l'any 2020 és un 25%, o sigui, una quarta part de les actuacions són conjuntes. I si anem veient, una tendència a creixer, no? 22, 23, 25%. De manera també diferent dins dels nostres orgànics, però sí que com a conjunt de gerència, les actuacions conjuntes doncs, bueno, tenen un pes important. Després, una altra característica és el volum de pressupost gestionat dins del conjunt del catàleg de la corporació. L'any 2020 vam tenir un pes del 31%, del 31%. I comparativament des del 2017 hem fet un increment de 10 punts, que, bueno, déu-n'hi-do, és considerable, no? Hem agafat les dades del 2020 i les del 2021, tal com dèiem abans, no? L'import del 2021 encara no està tancat, no? Les possibilitats de quanties addicionals, i bueno, ens hem agafat les dades del 2020, també doncs, bueno, algun pes de convocatòries bianuals, que potser doncs, analitzar la trajectòria queda una mica més atenuat, però sí que bueno, pensem que és un pes important i que també des del govern local ens ho hem comentat també, no? I després, finalment, la cinquena o el cinquè tret diferencial és hem fet l'anàlisi del percentatge d'execució de les accions i bueno, hem agafat per tenir un període ample al demandat, del 2016 al 2019, i ens surt un percentatge d'execució del 97,21%. Realment considerem que és un percentatge alt, amb la qual cosa doncs, bueno, bé, perquè la part de l'execució de la gestió doncs, bueno, ens ha donat aquest percentatge elevat, ens ha donat tranquil·litat per prendre determinades decisions, no? Tipus els pagaments avançats. Vam ser dels primers a efectuar-los i hem anat d'un 75%, vam passar al 85%, i aquest any és el primer any que fem el 100% dels ajuts econòmics i fem també el 100% en el fons de prestació. Decisió que queda refrendada per un important percentatge d'execució. Doncs aquests serien els, bueno, no, els trets diferencials o el que considerem que, bueno, no, que fem de manera bueno, no diferent, però molt pròpia nostra, no? A la següent diapositiva podreu veure, vull fer un repàs de, en tot el cicle del catàleg, aquelles actuacions que, tal com deia abans, amb el barret de coordinació de la gerència, treballem des de l'OTD identificant els processos que requereixen de criteris comuns
o d'una única interlocució i que, bueno, aquí he identificat a grans trets, no? Per exemple, en el moment de la preparació del catàleg, sí tenim criteris comuns en la definició de l'oferta. Ens ho mirem, intentem consensuar-ho. Arribem a l'acord de les condicions de concertació, per exemple, el percentatge de cofinançament. Intentem anar tots els recursos a tots els orgànics amb el mateix percentatge de cofinançament. A vegades, bueno, diferenciant ajuts i fons. L'existència del percentatge de pagaments avançats. Des de l'OTD centralitzem l'informe de catalogació, que a la vegada trametem de manera conjunta al govern local. I com a part important també en la fase de preparació del catàleg, entre que una vegada està aprovada fins que es comença el període de demanda, des de la gerència fem sessions informatives a les entitats locals, que realment tenim un bon feedback per part de les entitats locals. Si ho organitzem en una sessió conjunta on fem els trets comuns i novetats del catàleg que s'ofereix des de la gerència, on cada centre gestor explica de manera genèrica, doncs, els seus productes, i ho complimentem amb una sessió específica per cada orgànic, on entrem més en profunditat en aquells productes que oferim dins de catàleg, on és un espai també perquè les entitats locals puguin tenen opció a fer-nos les seves preguntes, dubtes, que que després es recullen en el moment de l'elaboració de la demanda. Després, una vegada ja, no?, a través d'informe de catalogació, obert el termini de demanda, considerem que la preparació del catàleg ja és la primera fase, ho poso en circular, després ja aniré explicant, finalitzada la demanda o paral·lelament, fem el procés de valoració. En el procés de valoració, a la gerència tenim tres criteris bàsics, que és, el primer és la qualitat tècnica, el segon l'índex socioeconòmic i el tercer el grau de concertació territorial. Els tres criteris són comuns per tots. La diferència és la puntuació que atorguem per cada recurs. Val? Per exemple, la qualitat tècnica sí que tenim de manera conjunta la necessitat d'un mínim de 4 sobre 10 per poder estimar l'actuació. El segon criteri, l'índex de la situació socioeconòmica del territori, bueno, ho treballem des de l'OTD amb les fonts de dades que tenim. Bueno, he posat a la diapositiva la fórmula on bueno, diferents factors tenen diferents pes, la població potencialment activa amb un 20%, els centres de cotització amb un 5%, bueno, el que veieu a la taula, això ens dona una puntuació per l'entitat en funció del seu índex de socioeconòmic. I el tercer criteri és la supramunicipalitat. Supramunicipalitat que des de la gerència es porta anys treballant i fomentant, i ho recollim amb donar una màxima més puntuació a aquelles entitats que més, a aquells projectes que més entitats s'apleguen, no? Llavors, és una manera de traduir-ho en puntuació per l'entitat, no? Bueno, després, en el procés de valoració, una vegada ja tenim totes les actuacions valorades, per elaborar l'informe d'instrucció, la manera nostra de traduir la puntuació en import atorgat, ho fem mitjançant uns trams. Crec que, bueno, no, que a la casa cada, bueno, hi ha diferents criteris. Nosaltres fem aquests, o sigui, una vegada ja estan valorades i ja, pues, no, la graduació per puntuació, fem trams de puntuació, com teniu al quadre annex, no? Un exemple d'un any. Doncs, puntuació entre 10 i 85 punts, doncs,
li atorguem un X, per exemple, el 90% de l'import sol·licitat. No? Llavors, bueno, és la traducció de puntuació en import. Llavors, bueno, això ens fa... és la manera que nosaltres determinem la distribució de la quantia màxima. Fem servir el que diem intervals de finançament en funció de la puntuació producte de la suma dels criteris. Aquests, veurem si el resultat final incorporem cada orgànic el seu informe d'instrucció. I el que sí es fa des de l'oficina tècnica és la tramitació que va acompanyada a l'òrgan col·legiat. Des de búsqueda de calendari, convocatòria, es fa de secretaria de l'òrgan col·legiat, es canalitzen la presentació dels tres informes d'instrucció de manera conjunta, i per finalitzar en l'aprovació per part de l'òrgan col·legiat. I després, en l'última fase, seria la fase d'auditoria i, paral·lelament, la recollida de compromisos de qualitat, on bueno, des de l'OTD trimestralment fem la recollida dels compromisos dels orgànics i fem la interlocució amb el Servei de Planificació i Avaluació. I també per la preparació del procés de l'auditoria, doncs també bueno, efectuem la coordinació. Llavors, aquí a partir de, no, una vegada ja finalitza amb l'auditoria, diguem-ne que el cercle que està, no, que està dibuixat és, bueno, ja s'ha finalitzat el catàleg, ja tenim les respostes de les enquestes, ja hem recollit les millores amb les entitats locals, estan definits els nous criteris des de cooperació local o en el context en què ens trobem i incorporem tot per la definició de la nova oferta, de la nova estructura del catàleg següent, no? Que malgrat aquest any aquesta convocatòria i a partir d'ara és de mandat, sí que bueno, ens permetrà fer els ajustos que es considerin i tornar a posar en marxa el cercle o cicle del catàleg. No? I bé, fins aquí és la meva aportació en explicar-vos com ho fem des de la gerència. Ara donaria pas a la Cristina Pardo, que ens explicarà, bueno, tal com deia, un exemple dels orgànics, i és com ho fa Servei de Mercat de Treball, com gestiona el catàleg i, bueno, anem que amb èxit des de la gerència i èxit per tots. Doncs moltes gràcies i, Cristina, si us expliques el cas de Mercat de Treball. Sí. Hola, molt bon dia i moltes gràcies a tots i a totes. A veure, jo explicaré com gestionem des del Servei de Mercat de Treball el catàleg. I ho faré des de la perspectiva d'un servei finalista, com som nosaltres, i amb una mirada i amb una perspectiva diferent. No explicaré tot, evidentment, perquè no tenim temps suficient. Sí que em centraré en aquells aspectes que considero claus, sobretot des d'un punt de vista d'organització interna. També em faré servir d'imatges. Jo sóc una persona que m'agrada molt tot que estigui molt il·lustrat. Em basaré en aquestes imatges, aquesta set, que explica una miqueta tot el nostre, no només sentiment, sinó també les diferents fases per les quals passem. Per tant, aquestes set imatges eren el fil conductor de la meva explicació. Si tots em coneixeu, sabeu que jo sóc bastant de la broma, per tant, són imatges que ningú s'ofengui, són caricatures una mica per explicar el que us vull dir. A veure, si comencem, la següent diapositiva, si us plau. A veure, per nosaltres el catàleg és com l'energia, és a dir, ni es crea ni es destrueix, es transforma. Sempre està present, sempre, tota la vida està allà. Al llarg de tota la nostra vida laboral sempre tenim alguna fase del catàleg, de la gestió del catàleg vivint. No?
Si haguéssim de fer com una divisió de la gestió, la faríem en tres grans blocs. La fase de preparació, que començaria des de l'elaboració de l'avantprojecte del pressupost fins que l'aprovació del catàleg. Una segona fase, que seria la instrucció i gestió d'expedients, que seria des de que entren les sol·licituds fins que concedim les subvencions. I, finalment, tota la fase de seguiment, justificació i pagament de les actuacions, que acaba, bueno, acaba o coexisteix amb la confecció del nou catàleg, no? Per tant, sempre, sempre estem amb el catàleg. Seguim? Vale. Començo per la primera fase, la fase de preparació del catàleg. Per nosaltres aquesta fase és estratègica, és molt estratègica, que perquè ja que nosaltres el catàleg de serveis és un dels instruments de finançament que utilitzem per operativitzar les polítiques locals de mercat de treball. Penseu que gairebé la totalitat del nostre capítol 4 es vehicula a través del catàleg i, o si no, a través d'altres instruments de cooperació, com són els antics programes complementaris o els actuals programes específics. Gràcies a Déu no tenim plans generals d'inversions, perquè si no ja seria massa. Com definim els recursos de catàleg? Per això, per nosaltres això és molt important, perquè considerem que no som... Volem fugir del concepte de més repartidors de diners, de més repartidors de subvencions, no? O sigui, nosaltres definim els recursos del catàleg en funció, òbviament, dels àmbits estratègics d'actuació que té el Servei de Mercat de Treball, és a dir, de la seva missió, dels seus objectius estratègics, dels seus objectius operatius. Òbviament, en funció de la disponibilitat pressupostària, això ens marcarà a quin recurs li donem més pes o menys. També, per ser un servei finalista amb molta presència en el territori, estem molt amatents a les demandes i necessitats de les entitats locals i també incorporem el procés de millora contínua d'aquestes enquestes que es fan, les realitzen sempre al final del procés, no? Actualment, quants recursos tenim? Tenim 8. I tenim recursos econòmics i recursos tècnics. L'any passat teníem materials, però s'han convertit també en tècnics. I toquem, bàsicament, tots els pals, no? Fons de prestació, ajuts econòmics, concessió directa amb concurrència, de tot. Una de les coses que jo crec que és important alertar és la gran diversitat de casuístiques. Tenim diferents modalitats d'execució, individual i conjunta, diferent abast temporals, recursos anuals i pluriennals, recursos municipals i supramunicipals, en topalls màxims i mínims del cost de l'acció, en criteris demogràfics i sociolaborals per accedir, per exemple, tenir un mínim de població potencialment activa, diferents nivells de cofinançament, en pagaments avançats. Per tant, tenim de tot, de tot. Això és molt important perquè cada vegada que definim un recurs hem de tenir molt en compte quines són les condicions de concertació, que són molt diferents, i per tant també implicarà en les successives fases tenir-lo molt present. No m'extendré perquè també dintre d'aquesta fase, com ha comentat la meva companya, fem una presentació, un cop s'ha aprovat el catàleg, a l'endemà o el més aviat possible fem una presentació general a les entitats locals. Us he posat l'enllaç perquè ara mateix aquestes sessions les van fer virtualment el mes de febrer. Si algú vol visualitzar-les, les té en el canal de YouTube d'Economies Locals. I, a més, abans de que termini el procés de sol·licitud, fem un gran suport a les entitats locals, tant a la part tècnica com a la part administrativa. Per tant, aquesta fase d'estratègia, que l'he fet molt ràpida, realment dura força temps. A veure, una cosa que a mi m'ajuda molt a contextualitzar. De què volum estem parlant? Ara mateix, aproximadament, el Servei de Mercat de Treball té sobre la taula 2.500 expedients. Tot i que jo me referiré al catàleg 2021, a la convocatòria 2021, pensem que ara mateix estem gestionant catàleg 2020, catàleg extraordinari 2020, perquè vam ser molt afectats pel pla de xoc contra la Covid, en el pla de reactivació econòmica. Tenim programes complementaris que estem tancant d'anualitats anteriors. Tenim un programa fora català que es va acabar l'any passat. I, a més, aquest any tenim un programa específic que té tres etiquetes. És un programa específic, és un projecte transformador i, a més, és una mesura de pla de xoc. Això vol dir que la nostra vida és una mica com la imatge que teniu aquí, no? Cada vegada que ens afegeix un recurs és un plat més que hem de tenir molt coordinat, hem d'estar molt equilibrats i molt en sincronia perquè, si no, se'ns pot trencar la vaixella. Per tant, tot i que jo em centraré en el català 2021, vull que tingueu en compte que mentre passa això, al costat coexistim en tots els altres recursos, ja sigui en fase d'execució, en fase de justificació, execució i justificació alhora, liquidació provisional o liquidació definitiva. Vale. Dit això, passem a la següent fase,
que és la fase d'instrucció del catàleg. Si la fase de preparació era la fase d'estratègia, la fase d'instrucció per mi és la fase d'eficiència. Per què? Perquè hem de fer moltíssimes coses en molt poc temps. Per tant, hem de ser molt, molt eficients. Els quatre aspectes claus per mi que marquen aquesta eficiència són els següents. El primer és equilibrar les càrregues de treball dels equips per valorar les propostes, sobretot. I aquí parlo més del que és els ajuts econòmics. Penseu que mentre es fa aquest procés, clar, la vida continua, continuem prestant suport als ajuntaments i no tothom pot dedicar-se plenament a això. Per tant, hem de fer un gran equilibri de qui pot dedicar-se i quant de temps. Per mi, el segon factor important és disposar de protocols i manuals de procediment de manera que tothom sàpiga i conegui tot el que s'ha de fer, on es troba i com s'ha de fer. Hem d'unificar al màxim el nivell d'informació de tota la plantilla que participa en alguna fase del que és aquest procediment. Jo també destacaria la complementarietat entre la vessant tècnica i la vessant administrativa. Som un servei on totes les unitats del servei participen en alguna fase del catàleg o en diverses fases del catàleg. No tenim una secció o una unitat que toqui catàleg i la resta no. És a dir, tot el personal del servei en qualsevol moment està implicat en alguna fase. I, òbviament, com us he dit abans, amb tant volum d'informació, tants papers, som una bona administració pública i, per tant, ens caracteritzem també per la burocràcia que tenim, això requereix tenir molt bé organitzat i sistematitzat la informació, amb carpetes, amb directoris compartits, molt fàcilment i molt àgilment per trobar i saber on està la informació. Dit això, aquesta fase d'instrucció nosaltres la definim amb aquestes fases, però és una definició del servei: la preparació, la valoració, la concessió i la tramitació. Començo per la fase de preparació. A veure, aquesta fase de preparació... sí? Vale, aquesta fase de preparació jo la denominaria la disciplina espartana. És a dir, amb tot el que us ho he dit, imagineu el grau de rigor i d'exhaustivitat que hem de tenir perquè tot funcioni en temps i en forma. Per això, per aquesta fase, tenim un protocol de gestió interna que l'actualitzem cada any. Aquí ens especifiquen els circuits de coordinació entre les unitats orgàniques, el que us comentava abans, quins són els requisits i les condicions a revisar, tant formal com tècnic, els documents per realitzar la valoració de les accions, tenim unes plantilles tipus, i com organitzem la documentació, de manera que qualsevol persona que entri pot saber on està tot i pot trobar-lo fàcilment. ¿Vale? Ara us he posat dos exemples seguidament a les diapositives següents d'una manera d'organitzar-nos les carpetes. Rosa? Però sí, és que va lento, perdó. No, però que ho passaré perquè ho teniu aquí. És una manera d'organitzar-nos, com podeu organitzar-vos vosaltres, i crec que no té massa interès. Començo la següent fase, que és la fase de la valoració. Vull dir, aquí ja ens hem preparat, ja estem tots alineats, i aquesta fase l'anomenem compte, ojo i prohibit evitar al màxim cometre errors. Pensem que d'aquesta valoració sortirà una puntuació, d'aquesta puntuació sortirà una nota que tindrà un possible finançament o no. I normalment, en el cas del nostre servei, destinem molts recursos a finançar les estructures tècniques. És possible que amb una valoració negativa anul·lem o evitem que una persona que és un tècnic municipal torni a ser contractat. Per tant, hem de ser molt, molt curosos amb aquesta valoració. Per fer això, doncs, que tenim també un manual per la valoració tècnica que actualitzem cada any. Aquí tenim aspectes bàsics de la gestió de la convocatòria, els tipus d'actuacions a valorar, que com us he explicat tenim de tota mena, els criteris de valoració, qui és l'equip tècnic de valoració i quin és el calendari. I allà podeu trobar tota aquesta informació. Si començo la primera fase de valoració, a veure, us he posat un exemple de com treballem nosaltres, eh? Em centraré dels tres criteris en la qualitat tècnica. El primer que fem és preparar l'equip de valoració. El servei de mercat de treball normalment valoren de l'ordre de 8 persones i 2 que tenim en banquillo per si algú es posa malalta o hi ha una sobrecàrrega de feina, sempre tenir l'equip cobert. No és que es destini al 100% de la jornada laboral, sinó unes horetes concretes perquè aquestes persones també estan treballant en altres tasques, no?
Aleshores, el que es fa sempre és una sessió de treball conjunt on s'explica, pues, sobretot, els subcriteris, el que s'ha d'explicitar en aquella sol·licitud, quins són els elements que s'han de tenir en compte de valorar, i aprofitem també per fer alguns casos pràctics. Agafem exemples d'anys anteriors, les millors i les pitjors accions valorades, i els fem conjuntament. Penseu que a vegades valora gent que mai ha valorat, perquè, clar, potser la gent que necessitem valorar en aquest moment no està disponible. Per tant, quan més informació i més entrenament es faci en aquest equip, millor i més ràpid anirà la valoració. Un exemple que us poso que podeu trobar en aquest manual de valoració és, per exemple, els subcriteris de la qualitat tècnica, no? Cada recurs té els subcriteris i té una puntuació diferent. Per exemple, agafo el cas de la diagnosi, no? Que val entre 0 i 16 punts. En aquest manual trobareu què s'entén per diagnosi, on es troba en el diferent apartat de la memòria i en quin tramat de percentual nosaltres otorguem per assolir el màxim de la nota, no? Això seria un exemple. Un cop fet això, aleshores ja l'equip es comença a valorar i passem al següent exemple, que aquí us he posat les fitxes de valoració. Utilitzem fitxes de valoració pels recursos, que evidentment com tenen puntuacions diferents, tenim fitxes diferents. Aquí el tècnic responsable de la valoració, doncs, posa la nota i és una fitxa Excel i és molt important l'apartat d'observacions, sobretot si la nota és inferior, si la nota la proposta no supera la nota, no? I posem sobretot, i això és molt important, el motiu o per què té aquesta nota o no la té. I ja et dic, ja us ho explicaré més endavant, no? Però aquesta fase de valoració qualitativa de l'acció que especifica les notes ens ajuda després moltíssim quan venen les reclamacions i les preguntes per part de les entitats que no han rebut subvenció. Un cop tenim totes les fitxes de valoració, ho volquem això en un gran Excel, que diem també nosaltres el llençol o la sàbana santa. L'any passat era un Excel de 132 files per 15 columnes. I en allà teniu totes les accions que ens han entrat amb les seves diferents puntuacions i a la nota total. Per tant, aquí, quan acaba aquesta fase, ja sabem quines accions estan aprovades i quines accions no estan aprovades. El que no sabem encara és, d'aquestes aprovades, quines són les que cobraran subvenció. Entrem a la fase de concessió. A veure, aquesta fase de concessió és quan ja posem els diners a les accions, no? Una de les coses que ens caracteritza és que tenim una demanda que supera molt, molt l'oferta. Per fer-vos una idea, us diré que l'any passat només vam poder cobrir el 35% de la demanda. O sigui, per cada 100 euros que ens demanaven, nosaltres podríem donar 35. Vale? Això és molt important perquè, clar, com comentava Marisol abans, fem aquests escenaris de concessió, que són uns intervals de finançament que ens permeten estirar una miqueta més i tenir un major impacte a nivell territorial. Per exemple, les accions puntuades entre 100 i 70 punts cobren el 100% i així anem baixant fins a l'esgotament de crèdit. Per tant, és a partir d'aquesta fase que ja tenim accions aprovades i accions que rebran finançament. Òbviament, com passa sempre, doncs elaborem l'informe d'instrucció i que passa a l'aprovació de l'òrgan col·legiat, no? Podríem dir, bueno, doncs ja hem fet tota la feina. Doncs no, encara queda una part que a vegades és oblidada, jo no vull oblidar-me, al contrari, és tot el tema de la tramitació de les operacions comptables. Hem de demanar els codis xarxes i mecanitzar en un temps rècord totes les operacions comptables. Imagineu-vos que nosaltres tenim fons de prestació, recursos, ajuts econòmics, de moltes característiques, doncs això s'ha de fer sempre en un temps rècord, no? I també vull fer especial esment en aquesta part de la meva explicació d'aquest temps que també comporta un estrès, un sprint important. Amb això crec que acabaríem aquesta fase d'instrucció i arribaríem a la fase final, no? Bueno, a la fase final, la fase última que enllaça amb la primera, no? És la fase de seguiment, pagament, justificació i qualitat. Si les anteriors fases eren la fase d'estratègia i la fase d'eficiència, si jo l'hagués de posar un nom a aquesta fase seria la fase de control. És molt important el control. Per exemple, a veure, aquí us he posat un calendari amb els recursos que tenim, els diferents períodes de terminis, de sol·licituds, de justificacions parcials, totals. Imagineu tot això com s'ha de dir controlat, perquè a la que passa alguna cosa diferent se't desmunta tot, no? A part, també fem seguiment tècnic de totes les accions, no?
I finalment, doncs, no vull oblidar de tot el tema dels compromisos de qualitat. Tenim 8 recursos amb 13 compromisos de qualitat, fem seguiment diari, lliurament trimestral, hem de dir que hem passat sempre les auditories. El que sí vull dir en aquesta part és que, malauradament, i per la meva experiència, no existeixen aplicacions corporatives que ens permetin introduir tota la informació que nosaltres necessitem per gestionar tot això. Per això ens hem de, com nosaltres, de muntar uns recursos propis que ens ajudi a gestionar i controlar aquesta informació. És una base, tenim dues bases de dades, una de gestió d'expedients i una altra de gestió d'assistència tècnica, que ens permet tenir al dia aquesta informació, ja dic, perquè trobem que hi ha una mancança d'aplicacions corporatives, almenys al nivell de detall que nosaltres necessitem, per donar resposta amb eficiència tant a les demandes de externes, però sobretot a les demandes dels serveis centrals. I això ho he de dir. Finalment, per acabar ja la meva exposició, a veure, el catàleg per nosaltres és, doncs, una carrera de fons. Rosa? Ja estic a punt d'acabar, de veritat, us ho dic. Val, és un cicle, no acaba mai, és com l'energia, ja us deia abans, és una carrera de fons que dura tot l'any i coexisteix amb altres recursos, òbviament, i per donar resposta a la pregunta que ens plantejàvem a l'inici, no? Com nosaltres entenem com sobrevivim amb èxit amb les persones que som? Doncs bàsicament sobrevivim amb èxit amb 3 grans elements. Amb estratègia, amb eficiència i control. Si jo hagués de definir realment quins són els elements claus per sobreviure a tot això, bàsicament seria estratègia, eficiència i control i, evidentment, un gran equip de professionals que tenim darrere que fan que tot això sigui possible. Doncs moltes gràcies i a la vostra disposició pel que voleu aclarir o més informació. Moltes gràcies. I ara em sembla que dono la paraula al David Castella. Hola, merci. Bon dia a tothom. Em fa molta il·lusió tornar-vos a veure tots plegats. Jo faré 4 pinzellades molt breus, ja ho veureu. Dir-vos que vinc en representació del Servei de Planificació i Avaluació, que som l'única encarregada de confeccionar el sistema de seguiment de la carta de serveis del catàleg i de coordinar el procés d'auditoria. I ara us plantejaré bàsicament 4 nocions bàsiques sobre el seguiment dels compromisos, una mica de calendari i una mica de les noves preguntes de l'enquesta. La carta de serveis, com a sistema de millora contínua de la convocatòria de la xarxa de governs locals, doncs el tenim certificat per AENOR des del 2014 i amb l'objectiu de millorar la prestació de serveis així com la detecció de necessitats expectatives dels ens locals. Dir-vos que en el seu marc hem enviat més de 60.000 enquestes de satisfacció amb un percentatge de respostes superior al 60%, el que vol dir que per ser una enquesta autoadministrada i online és moltíssim, perquè ens ha donat 37.000 respostes dels ens locals, amb una valoració mitjana de 8,6 sobre 10 punts. Dir-vos que, clar, aquesta quantitat enorme de respostes també ens ha donat més de 8.500 propostes de millora directes que han servit per millorar ja sigui la tramitació dels recursos o els propis recursos en si, no? I dir-vos, doncs, que aquest any, com ja apuntava la Marina, ens han tornat a otorgar o a renovar, diguem-ne, la certificació de la carta de serveis. Amb tot, doncs, m'agradaria comentar una mica aquells punts principals que, si vols canviar l'altre, aquells punts principals, sí, sí, doncs, a l'auditoria ens han comentat els auditors, no? És a dir, els auditors han trobat diferents millores, no?, que serien possibles, però sobretot han volgut posar aquest any en valor, doncs, l'enorme tasca que hem fet ja al llarg dels tots els anys que hem anat renovant la certificació i hem anat certificant la carta, no? Doncs, clar, ens posaven en valor la diferència que ells noten des del 2014 cap aquí, no? És a dir, han trobat que sobretot a nivell de coneixement, de transparència, de rendició de comptes, de informatització dels registres informàtics, de claredat a l'hora de transmetre cap als ens locals què fem i què hauríem de fer, i també, doncs, en aquesta voluntat de capçar, no? Doncs què necessiten, com podem adaptar els nostres recursos cap a ells, això realment ens ho posen molt en valor i ens diuen també, doncs, ens posen molt en valor, doncs, la qualitat de les anàlisis que realitzem anualment prèvia a la confecció dels següents catàlegs. I com us deia, doncs, també ens han volgut apuntar un parell de millores, no?
Una d'elles és que ens han dit que clarament hauríem d'estandarditzar i periodificar millor la comunicació cap als ens locals. És a dir, que tot hauria de ser pràcticament sempre per escrit. És a dir, ja sigui a través de correu, en casos de consultes, incidències, queixes, etc., o per PMT, en cas de mesures d'esmena, hauríem de guardar sempre registres escrits. I una altra cosa que també ens han instat és que amb l'informe de reprovació i millores que ja farem al setembre-octubre l'any que ve, doncs també ordenem, sistematitzem totes aquelles eines que ja teniu vosaltres i que feu servir molt de recollida de necessitats i expectatives dels ens locals. Que cal que aquestes eines les posem en valor també. I ara ja començaríem una mica doncs, a comentar tot el sistema de seguiment dels compromisos d'aquest 2021, val? Però m'agradaria fer un incís, ja que he tingut durant les dues últimes setmanes un parell i tres de preguntes sobre els sistemes de seguiment anteriors. I voldria deixar-los clars. El sistema de seguiment del catàleg de serveis 2019 ja el vam tancar amb l'última recollida que vam fer aquest gener. És a dir, els compromisos que vau establir en el catàleg 2019 ja no seguirem fent més recollides. Sí que les enquestes se seguiran enviant, com se segueixen enviant les del catàleg 2017, 2016 o 2015. Fa menys d'una setmana, per exemple, va sortir una enquesta del catàleg 2015. Però els compromisos del catàleg 2019 ja estan tancats. I els compromisos del catàleg 2020 els seguirem fent amb el sistema de seguiment que vam definir i presentar en un taller tècnic, en aquest cas presencial, al febrer de l'any 2020. Val? És a dir, el que presentarem avui, que és diferent del sistema anterior, és el sistema de seguiment del 2021. Val? I per què és diferent? Doncs perquè hem canviat la forma de definir els compromisos, com bé sabeu, i els hem transformat en uns compromisos automàtics, transversals, amb estàndards que són comuns a tota la corporació. Ara ja no teniu un 3% més, un punt menys, no. Ara tothom té els mateixos compromisos i això fa que tothom tingui, per recursos tècnics i materials, 3 compromisos i per recursos econòmics, 2. Això ens dona un total de 797 compromisos de qualitat que la Diputació ha assumit en el catàleg. Cal dir que, clar, són 301 recursos i, per tant, doncs hem buscat, diguem-ne, l'excel·lència clarament. Però què volen dir aquestes noves recollides de resultats? Doncs com que està tot automàtic, perquè a partir d'ara els compromisos ja els calcularem des de l'SPA i us farem arribar els vostres resultats, doncs hem tingut que augmentar el nombre de recollides, no? Per fer-ho que fossin més periòdics. Per tant, hem passat de 6 recollides a 8. Més endavant, per això, us ensenyaré un calendari, diguem-ne, per si pot ser més clar. Però també hem canviat la forma de calcular els incompliments. És a dir, antigament, si vosaltres no mecanitzàveu en els compromisos de termini a SIGAC, vosaltres no arribeu mai a veure els resultats, ni compliu ni incompliu, fins que vosaltres mecanitzeu. I això ho hem canviat. A partir d'ara, la nova forma de càlcul fa que si vosaltres havíeu d'haver aprovat o denegat, per exemple, una sol·licitud en un determinat trimestre, sortirà si l'heu complet o no l'heu incomplit, malgrat no l'hagueu, diguem-ne, informatitzat. Per tant, els incompliments es produiran en aquell trimestre en què s'haurien d'haver incomplert de facto. Val? I després dir-vos que únicament rebreu els incompliments, és a dir, únicament els centres gestors que tinguin incompliments ens hauran de fer retorn trimestralment. Els altres simplement rebreu un correu amb els vostres resultats i com aquell que diu, ho tindrem fins d'aquí 3 mesos. Val? La idea és fer-ho tot molt més simple, molt més automàtic i molt més ràpid. I ara m'agradaria comentar una mica també, Roses, pots, les noves mesures d'esmena. Si tenim uns nous compromisos i uns nous sistemes de seguiment, doncs també hi ha uns petits canvis a nivell de mesures d'esmena. Com veureu, doncs, haureu de seguir fent els anàlisis dels incompliments. És a dir, ningú millor que vosaltres sap que un compromís de qualitat no s'ha aconseguit assumir. Per tant, si hi ha un incompliment, haureu de fer un petit anàlisi, que ja feia fins ara. I en aquells compromisos de termini, a més, doncs, d'aquest anàlisi, també haureu de fer, en el cas del segon indicador, si heu incomplert, una mesura d'esmena. Què vol dir una mesura d'esmena en un compromís de termini? Doncs vol dir doncs, explicar-li a l'ens local per mitjà de PMT, recordeu, sempre per escrit, per tant, PMT, perquè heu incomplert, és a dir, una breu explicació. Ja no cal una disculpa, no li aporta valor intrínsec a l'ens local, simplement una explicació. I tampoc cal que sigui molt rebuscada, una explicació simple, fàcil de comprendre. Val? I dir-vos que aquesta mesura d'esmena, l'explicació per PMT, tenim 5 dies hàbils des de que nosaltres us comuniquem els vostres resultats. Què vol dir això? Doncs imagineu-vos que nosaltres podem enviar els resultats un dilluns. Doncs 5 dies hàbils vol dir que teniu fins al següent dilluns per aplicar les mesures d'esmena. Val? I després tenim aquest compromís que té tothom en tots els recursos de les puntuacions inferiors a 5 punts. Val? És a dir, si un ajuntament us ha avaluat
fem una pregunta en menys de 5 punts, nosaltres heu de fer una acció, que és analitzar i veure per què ha passat. És a dir, aquesta anàlisi, ja us podíem fer a través de correus que us enviàvem periòdicament quan hi havia una mala valoració, doncs ara tindreu que fer-la com a mínim trimestralment, val? I la podeu fer sols, és a dir, una reflexió interna del centre gestor, o podeu preguntar-li a l'ENS local, sempre i quan l'ENS local o l'enquesta us hagi autoritzat a contactar amb ells. Val? I comentar-vos que també de tota aquesta interacció n'heu de guardar registre escrit, correus, per exemple. I retornant al calendari que us comentava abans de seguiment dels compromisos. Com veieu, les recollides són clarament trimestrals. I com que ja no són trimestrals, ja no en tindrem 6, sinó que en tindrem 8. Val? I per tant, engloba els trimestres naturals dels 2 anys en què dura el sistema de seguiment que hem preparat 2021. Si podem passar a la següent. Val, ara m'agradaria fer 4 pinzellades molt breus de les enquestes de satisfacció, val, perquè també hi hem introduït canvis. Canvis que hem introduït perquè us hem escoltat a vosaltres. L'últim any ens vam trobar que hi havia hagut moltes referències que ens preguntaven afegir preguntes. Els nosaltres en diem enquestes a mida. Val? I com que ens ho preguntàveu i ens ho demanàveu, vam veure que potser era important afegir aquestes preguntes a les preguntes ja establertes tradicionalment. I per tant, doncs, vam afegir una pregunta sobre l'import econòmic atorgat pels ajuts i pels fons, una sobre la utilitat dels recursos tècnics i materials, i en els recursos continuats, a partir del segon any, ja ens substituirem aquella pregunta de la simplicitat administrativa en el tràmit de sol·licitud per una nova pregunta que és, respecte a l'any anterior, la prestació del recurs ha millorat, s'ha mantingut o ha empitjorat? Que ja ens pot portar molta informació addicional també. També modificant una mica les preguntes d'atenció personalitzada i competència professional, perquè les hem, diguem-ne, separat. I en aquells casos en què hi ha una prestació externa o mixta, hem afegit una pregunta sobre la valoració del servei per part de l'empresa externa. També hem afegit una nova pregunta, també per tots els recursos, en la que preguntem a l'ens local si fan falta noves línies de suport en aquell àmbit. Val? La idea és oferir-vos unes preguntes més completes que us aportin major valor, és a dir, que us aportin més informació i de més qualitat. Comentar-vos també doncs, que aquest sistema d'enviament d'enquestes que tenim ja molt establert i molt treballat per la Carta de Serveis del Català, doncs, també l'ampliarem a altres instruments del Pla IGR, no? Com poden ser el Programa General d'Inversions o els programes específics en concret. Al llarg del pròxim mes començarem a aplicar doncs, les enquestes d'aquest Programa General d'Inversions. Si pots canviar la següent. I ara ja, molt breu, és l'última diapositiva per part meva, doncs comentar-vos una mica les responsabilitats que en aquest nou sistema de seguiment dels compromisos de qualitat tindríeu, no? Perquè, en el fons, qui és capaç de millorar els recursos i la prestació d'aquests sou vosaltres. Nosaltres només intentem donar-vos eines. Val? Llavors, fent sí, sempre amb el mateix, no? És molt important que informatitzeu de forma correcta tota la tramitació, tant sigui com a PMT, i també és fonamental que seguiu responent a consultes, queixes i incidències dels ajuntaments. Si els ajuntaments contacten amb nosaltres és per alguna cosa. I d'això se n'hauria de guardar un petit registre. No molt extern, sinó no molt complicat, però sí que fins i tot us pot servir, perquè fa uns dies em reunia amb una cap de secció d'una gerència i em deia no, si nosaltres tenim fins i tot correus model, perquè més o menys sempre ens pregunten el mateix. Tant pot ser molt útil guardar-los. I després ja, en els punts 3 i 4, també comentar-vos que són fonamentals. És a dir, nosaltres ara us farem un seguiment trimestral i us donarem les dades calculades i us explicarem també quines enquestes han anat, diguem-ne, malament amb puntuacions baixes. Però no us espereu 3 mesos a rebre-ho, perquè si esperem 3 mesos no feu cap tipus de seguiment ni de control, tot els 3 mesos podeu tenir males notícies. És que hi hagi molts incompliments que no heu detectat ni us hagueu plantejat fins aquell moment. I perquè això no passi, és molt, també molt important el punt 5, cada any també us demanàvem que elaboréssim un protocol intern, és a dir, qui revisa què, quan ho fa, amb quina periodicitat i on estan guardats els documents. I això també és molt útil per exemple, quan canvia el referent de la gerència o quan hi ha un canvi orgànic dintre de la pròpia gerència, doncs hi ha una nova secció, canvia un cap de secció, canvia un cap de el que sigui. Si teniu un protocol intern, és molt més fàcil recuperar on són tots els documents, on podeu veure els resultats de les enquestes, com podeu fer les diferents recollides. És a dir, la idea d'aquest document intern, aquest protocol, és que us sigui sobretot útil a vosaltres, no pas que a nosaltres. Com sabeu, evidentment, si ens el voleu enviar per contrastar-lo, perquè el revisem, perquè us fem allò, petites precisions, cap mena de problema. Però és un document que sempre ha de ser útil únic i exclusivament per a vosaltres. I després ja, simplement, també volia doncs, comentar una mica doncs, això, no? Si teniu sempre millores que creieu que podríem aplicar,
comentar-nos-les, fer-nos-les arribar, no? Tant si és de tramitació com d'eines o del que sigui. És a dir, sempre estem a disposició d'intentar ajudar-vos. I finalment també posar doncs, un punt sobre els simulacres d'auditoria. Com sabeu, cada any fem simulacres d'auditoria previs a l'auditoria externa i, evidentment, intentem fer sempre el màxim número possible. Però també us dic, no us sentiu amb l'obligació de fer-vos. Els farem si vosaltres considereu que us són útils, que us aporten valor. Si no, no cal que els demaneu cap mena de problema. I per part meva, res més, moltíssimes gràcies i ja està. Moltes gràcies, David. Deixo-ho compartir. Moltes gràcies. Bé, fins aquí era la part de la ponència de la sessió informativa sobre el catàleg de serveis. Abans de donar pas a la Marina per concloure la sessió, sí que bueno, ens volíem disculpar una miqueta pels problemes tècnics que hi ha hagut en algun pas de diapositives o de so, però bueno, és una miqueta el que té les sessions online. També disculpar-nos perquè ens ho havíem proposat però ha estat una miqueta complicat amb un programa molt apretat, ens hem passat 20 minuts, però bueno, ens disculpem i recordar-vos que compartirem la presentació a les xarxes, bueno, a la xarxa a la web i també les preguntes que han anat sortint al xat us les farem arribar en les corresponents respostes. I ara dono pas a la Marina per donar conclusió a la sessió. Gràcies. Molt bé, gràcies, Rosa. Jo agafaré simplement un minut perquè entenc que ens hem passat una miqueta de l'hora. Simplement per dir-vos moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que hagi estat una jornada útil per resoldre dubtes i clarificar qüestions en relació al catàleg, que era la nostra finalitat. Moltes gràcies a l'Alice i al Jaume de comunicació, a la Rosa, a la Sílvia, l'Andrés, en tota la part organitzativa, logística i del xat. Moltes gràcies a la Maribel, a la Zoa, al Paco, al David. I molt especialment moltes gràcies a la Marisol i a la Cristina, que ens han permès visualitzar el catàleg des d'un centre gestor finalista com és la Gerència de Promoció Econòmica i Ocupació. Crec que és molt útil tenir aquesta mirada des de l'altra banda del tendido, com es diria amb un símil taurí, no sé si és gaire oportú, però bueno, és el que m'ha vingut al cap en aquest moment. I bé, gràcies també per fer palès doncs, que el catàleg, en definitiva, és un instrument molt consistent i molt complex que travessa tota la nostra vida administrativa pràcticament des dels diferents centres gestors, que malgrat els esforços de simplificació, el David ara mateix ho acaba d'apuntar, tot el que han simplificat respecte de la carta de serveis, i bé, altres esforços fets perquè millori la gestió del catàleg, torno al principi de la meva intervenció per dir que creiem que és una bona iniciativa posar en marxa la taula per la millora dels instruments de cooperació, precisament perquè som conscients que hi ha espai per la millora. Prenem notes d'algunes coses que molt elegantment s'han posat de manifest, no?, i que esperem millorar entre tots plegats. Per tant, moltes gràcies, ja us hem dit, els materials estaran a la vostra disposició i tot l'equip de cooperació està a la vostra disposició per qualsevol dubte o aclariment. Gràcies, res més i fins la propera trobada.